Vora el barranc de Sant Gil i envoltat per planures, damunt d'un petit turó s'alça el poble de Conill, abandonat des del 1980. Conill està situat al nord del terme municipal de Tàrrega, a la comarca de l'Urgell. Va ser integrat en aquest municipi l'any 1969, juntament amb el seu antic terme, el de la Figuerosa. Malgrat que no ha passat ni mig segle des que es va despoblar, a dia d'avui Conill està molt malmès. Les ruïnes són conseqüència del saqueig i l'espoli que ha sofert des de principis dels 80. Ermengol IV, comte d'Urgell, va conquerir el que seria el poble de Conill sobre 1075, durant les seues campanyes per Agramunt, Barbens i la Serra d'Almenara. L'església apareix citada el primer cop el 1151 com a integrant de la diòcesi de Solsona. El febrer de 1203, el rei Pere el Catòlic va donar al monestir de Santes Creus 3 mitgeres i mitja de blat i d'ordi sensuals. Aquesta donació provenia d'unes terres properes a Tàrrega anomenades Podi o Conill, que es podrien correspondre amb l'actual Conill. Retrobem aquesta denominació al segle XVIII, quan la comtessa de Plasència, Maria Elena de Lanuza Montbui Vilarig i de Boixadors, es feia dir també senyora de Puigconill i de Llengüaixuta. Malgrat això, el títol de Puigconill es podria correspondre també a una partida de Santa Maria de Montmagastrell. Els Plans de Llengüaixuta, en canvi, formen part en l'actualitat del terme municipal dels Plans de Sió. A banda, l'abadessa del monestir de Santa Maria del Pedregal, destruït al segle XVII durant la Guerra dels Segadors, era també senyora temporal del lloc, castell i terme de Conill. La configuració actual del poble va ser establida durant el segle XVIII, quan s'edificaren les 5 cases pairals que hi ha en l'actualitat: Cal Cinca, Cal Frare, Cal Palou, Cal Pont i Cal Vilafranca. El nombre de cases no podia augmentar més per un antic acord pel qual no se'n permetien més de 5. Aquest concert intentava mantenir intacte el patrimoni pairal i, a la vegada, impedir l'entrada de noves famílies a conrear els camps del poble. En la pràctica, però, va ser un dels factors determinants de l'abandonament definitiu de la localitat. Cal Palou, possiblement la casa més antiga i poderosa del poble, s'ensorrà parcialment l'any 2007. La seva premsa d'oli va ser desmuntada el 1980 i traslladada a Tàrrega, on encara s'hi conserva.
Posteriorment, també van ser portades a la capital municipal les restes de la Creu de Terme, robada l'any 1985. L'any 1983 es van trobar a Cal Palou un conjunt de documents, tant públics com privats, datats del segle XIX. Aquestes escriptures feien referència al poble i eren escrites en català i en castellà. El més antic de tots és de desembre de 1816. En ell es deixava constància del pagament de 6 lliures que Conill li feia al llicenciat Granados a través del batlle del poble, Antonio Palou. Entre els escrits també n'hi ha de l'alcaldia pedània de Conill i dels alcaldes municipals d'Altet i Tàrrega. Aquests documents administratius són dels únics que s'han conservat de l'administració de Conill anterior a 1969, ja que l'arxiu municipal de la Figuerosa no va ser transferit a Tàrrega i es dona per perdut. El centre de Conill és la plaça, on està ubicada l'església sota l'advocació de la Mare de Déu del Roser. L'actual edifici es va aixecar a principis del segle XVIII. De reduïdes dimensions, sostre de volta i nau rectangular, consta de 3 altars, el major i 2 laterals. La resta més significativa del seu interior és l'altar lateral del 1787. A la paret de l'altar major s'hi conserven unes pintures molt malmeses i a la sagristia una fornícula buida. Al costat de l'entrada, a mà esquerra, hi ha les restes del púlpit. Malauradament, també va sofrir l'espoli i no ha perdurat res més fins als nostres dies. Fins i tot, va arribar a ser profanada la tomba d'un clergue, nascut a Conill i doctor en teologia, del qual només en va quedar una sotana estripada. A Conill ja no hi repiquen les campanes, van ser retirades. Josep Salvany les va immortalitzar en aquesta imatge de l'any 1916. La crema d'edificis religiosos dels primers dies de la Guerra Civil Espanyola també va afectar l'església. Les seues imatges i objectes de culte van ser destruïts el 26 de juliol de 1936 per ordre dels comitès d'Altet i la Figuerosa.
uns metres del nucli de Conill, en direcció a Claravalls i al cementiri. En ell, únicament, hi queda una tomba ocupada. Des de l'abandonament del poble s'han promogut diverses iniciatives per tal de fer-lo reviure. La primera va ser l'any 1989. L'associació Egueiro i la Congregació de les Germanes de la Caritat de Sant Vicent de Paül van promoure la instal·lació a Conill d'un centre de rehabilitació de drogodependents. Primer, el Departament de Benestar Social de la Generalitat i l'Ajuntament de Tàrrega es van mostrar a favor, però l'opinió pública targarina es dividí. Els representants de Gueiro arreplegaren més de 1.000 signatures. Tanmateix, la plataforma cívica de Tàrrega, contrària al projecte, en va aconseguir més de 1.100. Finalment, l'abril d'aquell any, el projecte es va paralitzar. Haurien de passar 15 anys més per a que s'intentés de nou la recuperació del poble. En aquesta ocasió, es va plantejar crear un centre de turisme rural. Igual que el 1989, l'Ajuntament de Tàrrega recolzà la iniciativa. L'empresa impulsora va adquirir l'any 2006 Cal Palau i Cal Pont. Però amb l'esclat de la crisi econòmica tot va quedar aturat i es va abandonar també aquest projecte. Immediatament després, l'any 2007, es publicà el Pla de Protecció de Patrimoni Municipal de Tàrrega, que remarcava l'alt valor ecològic dels plans de Conill. Per això, el consistori targarí va demanar a la Generalitat que s'instal·lés a Conill el futur centre d'interpretació de les aus dels espais protegits de la Plana de Lleida. Amb la crisi, el procés es va alentir, però el 2010 va agafar de nou impuls. No obstant això, el canvi de govern a Catalunya va aturar definitivament aquest projecte i, finalment, el centre va ser instal·lat al Castell de Concabella. L'any 2013, el Departament d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient de la Generalitat va autoritzar la instal·lació d'una planta de residus orgànics de granges, a poc més d'1 quilòmetre de Conill, dins del terme municipal d'Ossó de Sió. Avui diumenge la plataforma Salvem els Plans de Conill, Zepa Plans de Sió, ha organitzat una marxa i esmorzar a la zona on està projectada una planta de compostatge a la qual s'oposen. L'objectiu de la caminada s'inclou en el programa d'activitats per poder aturar la construcció d'una planta de compostatge i abocador de residus al municipi d'Ossó de Sió. Un centenar de persones s'han concentrat en els terrenys on es projecta la planta molt a prop del nucli deshabitat de Conill. La futura planta de compostatge a Ossó de Sió es trobaria dins zones Zepa de protecció de xarxa Natura. Uns mesos després del rodatge d'aquest documental, saltava la notícia als mitjans. Emili Vives, propietari també del poble nudista del Fonoll, acabava de comprar 4 de les 5 cases de Conill, per tal de convertir-les en apartaments per artistes i artesans. En paraules de Vives, li caldran 4 o 5 anys per materialitzar aquest projecte. Al mateix temps, moria la propietària de Calcinca, l'única que no havia venut la seva propietat. Ara s'obre un nou temps per a Conill i potser sí, aquesta vegada sigui la definitiva.